La Fundació Sant Bori ha atorgat per 10è any consecutiu els Premis a la Narrativa en Valencià als alumnes de les escoles valencianes del Cap i Casal. Al premi han participat 6.842 alumnes de 53 centres de primària i secundària de tota València. En total, 1.500 alumnes més que l'any passat. Entre tots s'han repartit 25 premis, 4 col·lectius per als cursos d'infantil i 21 individuals per a primària i secundària. Vas tindre que escriure un conte. Hi havia una goteta que vivia en un núvol i es va caure i volia tornar amb la seva família del núvol. I va passar per un riu i es va trobar una marieta que li va dir que si anava al mar s'evaporaria i que tornaria al seu núvol. I això és el que va fer. La vaca grossa. És que una vaca era molt grossa i totes se burlaven. I entonces van anar al metge i li van dir que és millor ser com ella és. Estos premis, a més, són un impuls per a la nostra llengua, tot i que, segons la portaveu de la CAPEF, caldria una educació integral en valencià. La importància d'aquests premis, evidentment, és fomentar la llengua i la cultura al País Valencià. Evidentment, sembla que estiga molt oblidat, però el valencià és futur. I els xiquets estan treballant en això. Evidentment, falten centres en valencià. Falten centres perquè el que nosaltres defensem des d'Escola Valenciana és que tot l'ensenyament havia de ser un ensenyament en valencià, que és l'únic que garanteix que els xiquets tinguin les dues llengües oficials. Evidentment, n'hi ha moltes mancances encara a nivell educatiu i sobretot a nivell d'ús social, perquè el valencià no està valorat com hauria de ser, com en la nostra llengua. Estos premis es van entregar dijous dins una setmana cultural que conclou diumenge amb la trobada d'escoles valencianes de la ciutat de València, que se celebrarà a l'esplanada del Jardí d'Allora. Este diumenge també se celebren les trobades comarcals de Sollana, Benicàssim i Xixona, sent així el cap de setmana de trobades més multitudinari, ja que Escola Valenciana preveu que superaran els 60.000 assistents. Dins del marc de les trobades també hi ha esta nit un concert a Sollana, on actuen La Gossa Sorda, Batjoqueta Rock, Descartats i Anguiles de Camal.